Jornada 30 del campionat de Lliga de la Regional Preferent per al Vallbonense, que rebia el Salvador Martí al quart de Poblet. Després de la derrota de la setmana passada a Riba-roja, el partit de dissabte es presentava com una oportunitat immillorable de sumar 3 nous punts que permeteren agafar oxigen quasi de manera definitiva de cara a les 4 últimes jornades de la Lliga. Els del Salvador Martí, conscients de la importància del partit, van eixir a manar en el camp i portaren el pes del partit des del xiulit inicial. I seues van ser les primeres oportunitats de perill del partit. Joan, molt actiu, des dels primers minuts va crear de les seues botes les accions més destacades del partit, encara que sense sort de cara a porta. Els primers 45 minuts de partit, només els locals tenien oportunitats de perill, encara que no s'acabava de tindre el punt de mira final. I tota la fortuna que no va tindre el vallbonense la trobaria al quart al minut 36 de partit, en la primera arribada a l'àrea defensada per Josep, marcant de cap el 0-1 i encenent totes les alarmes al Salvador Martí. Encara que el gol del quart va xerar els ànims, encara va tindre el vallbonense una molt bona ocasió per a poder anar-se'n al descans empatant, però ahir aparegué la figura del porter visitant per a fer la millor parada de la vesprada i fer que el partit anara a camí de vestidors amb 0-1. Tota la fortuna de cara a gol que va faltar a la primera part arribaria després del descans. Quan només es duien 3 minuts de la segona part, l'empat arribaria gràcies a un bon llançament de falta de David Corell. El gol de l'empat va donar ales al vallbonense, que 7 minuts després va aconseguir pegar-li la volta al marcador. Pere, en una acció en la qual es va avançar a les intencions del porter, aconseguia fer el 2-1 al minut 55. Una vegada s'havia pegat la volta al marcador, el partit fins al final va quedar immers en un estat de nervis i de tensió que reflectien molt bé el que estava en xoc. Però d'això va acabar eixit a favorit el vallbonense, que va ser l'únic equip capaç de dominar el xoc que es va voler el Salvador Martí. Passaven els minuts i el quart tampoc oferia resistència i els 3 punts acabarien per quedar-se en la Pobla. Ha sigut un partit molt disputat, més o menys com va ser allí. El que passa és que avui, la primera part, l'àrbit jo crec que mos ha condicionat molt. Han hagut 2 jugades dins de l'àrea que eren claríssimes en el 0-0 i després en l'única acció que ha arribat el quart mos han marcat, en una falta de concentració nostra. I després, bueno, la segona part, pues, hem eixit convençuts de primer oblidar-se de lo que estava passant en l'arbitratge i anar per el partit. 6a victòria del vallbonense al Salvador Martí de la temporada, amb la qual poder sumar un total de 36 punts després de 30 jornades disputades. Hemos hecho el mejor partido de la temporada. Yo creo que se ha visto del minuto 1 que nosotros nos jugábamos algo y ellos no se jugaban nada. Es un buen equipo, ante todo respeto al rival, pero se veía que ellos no se jugaban nada. Jugaban porque les gusta el fútbol, nosotros jugamos porque este era nuestro partido. No era un partido, sino era nuestro partido. Al principio a mí sí un poco nerviosos, frente a un choque que no es el que mismo sagrado, pero era el que tenían que hacer para poder traer la victoria, que hemos fea falta para salvarse. Però després s'han trobat un poquet el xoc en el gol, s'han trobat un poquet més còmodos, s'han començat a xorar un poquet a lo que mosatros magra, encara que no és lo que havia que fer per guanyar, però així bé, han ficat més ganes que el contrari i al final l'han guanyat. Ara per davant queden encara 4 jornades per disputar-se i s'han de jugar partits contra rivals potents, com el líder, el Recambios Colón, però el fet que el rival pel descens, el Mislata, arreplega els equips que deixa el vallbonense, convidava l'optimisme en finalitzar el partit. Yo creo que ahora estos 4 partidos que quedan lo que tenemos que jugar es tranquilos, sin nervios, porque no matemáticamente como tú dices, pero sí virtual, la salvación la tenemos. Y ahora lo que tenemos que jugar es tranquilos, divertirnos estos 4 partidos que quedan. Això és el que volíem, però bueno, al final nosaltres ens està igual. Nosaltres anem a eixir tots els partits a guanyar, dona igual el rival que siga, i mirar el que està davant, no n'hi ha que mirar mai darrere. El que està darrere que faci el que vulgui. Nosaltres hem de tirar per amunt i guanyar i pillar el que està dalt. I si pilles el que està dalt, el de baix no te va pillar mai. El Mislata té pràcticament el mateix calendari que nosaltres. Entonces, nosaltres fem més comptes de que són 9 punts, el que li traguem ara, si perguera contra Riba-roja, que bueno, tenim que jugar. Però si perguera contra Riba-roja, pues, estarien aquests 9 punts, a falta de 12, tenim el gol d'haver guanyat, és dir, que no els val només guanyar 3 partits i ells tenen un partit contra Recambios Colón, que Recambios Colón està immenso.
i al triomf del Vallbonense davant el quart s'ha de sumar els bons resultats de la resta de la jornada, ja que el Mislata va perdre el seu partit contra el Riba-Roja, sumat a l'empat de l'Aldaia i la derrota del Castellar. En estos moments, els blanquirrojos sumen 9 punts més que el Mislata, que ara seria el primer equip a baixar de categoria. 9 punts de Matalaf i només queden 12 per disputar-se. 3 punts serien els necessaris per a certificar la salvació matemàtica i jugar la temporada 2019-2020 en regional preferent.